Garantir el desenvolupament sostenible de la ciutat a través d'una estratègia global. Aquest és l'objectiu de l'Agenda Urbana 2030, aprovada per unanimitat en el ple extraordinari d'aquest dimarts. El document concreta quins han de ser els objectius de desenvolupament sostenible a Terrassa durant els propers anys. El Club Egara és el nou campió de Catalunya en categoria masculina d'hoquei herba després de superar el Polo per 1-4 en la final, venjant-se així de la derrota de la temporada passada. Els del Pla del Bonaire arriben en forma a l'estrena de la Lliga, que arrenca aquest proper cap de setmana. I en la competició femenina va passar el mateix. El finalista de la temporada passada, el Reial Club Polo, es va treure l'espineta i va derrotar el defensor del títol, el Júnior, per 2-4. La pel·lícula Alcarràs, dirigida per l'exprofessora de l'ESCAC, Carla Simón, aplana el camí cap a la seva nominació als Oscars. L'Acadèmia del Cinema Espanyol l'ha escollit aquest dimarts per representar l'estat espanyol a la gala dels Oscars del 2023. Què tal? Benvinguts. El ple extraordinari de l'Ajuntament de Terrassa, que s'ha fet aquest dimarts, ha aprovat per unanimitat l'Agenda Urbana i el Pla d'Acció 2022-2030. Es tanca així un procés que ha estat obert a la participació de la ciutadania i als agents socioeconòmics de la ciutat per establir les bases estratègiques comunes del futur de Terrassa. Garantir el desenvolupament sostenible de la ciutat a través d'una estratègia global. Aquest és el principal objectiu de l'Agenda Urbana 2030, aprovada per unanimitat en el ple extraordinari d'aquest dimarts. El document, que parteix d'una diagnosi, marca l'estratègia a seguir i concreta quins han de ser els objectius de desenvolupament sostenible a Terrassa durant els propers anys. D'aquesta manera, els 5 partits polítics amb representació a l'Ajuntament han arribat a un pacte de consens per posar els fonaments del que ha de ser la ciutat a mig termini. Un full de ruta amb l'horitzó fixat al 2030. L'agenda urbana és una eina molt útil per aconseguir-ho, per progressar, per construir un futur millor, per generar qualitat de vida entre les nostres ciutadanies, per preservar la salut física, psíquica dels ciutadans i ciutadanes, al mateix temps que preservem també del medi ambient i del planeta. En moments de grans transformacions de model, i crec que indubtablement n'estem vivint una que anirà més els propers anys, que el món tal com el coneixíem, el de l'abundància sense límits, s'ha acabat, en moments com aquests, saber cap on anem, tenir un horitzó compartit com a ciutat, marca la diferència entre anar endavant i ser capdavanters o quedar-se enrere. Son ámbitos pues, muy ambiciosos en los cuales hemos conseguido llegar a un punto en común, gracias no solo a las aportaciones de los grupos, que quizás no haya sido precisamente la parte más importante, pero sí en todos los procesos de participación ciudadana que se han llevado a cabo, que ha sido complejo. Diversos són els elements que determinen el context global en què vivim, però que afecten a les nostres vides perquè tenen repercussions locals. I per això, malgrat que sembli que hi ha factors que ens superen, també hi hem de fer front a nivell local. Durant aquest últim any s'han dut a terme un conjunt d'estudis, consultes i activitats participatives obertes a la ciutadania per l'elaboració de l'agenda urbana. En aquesta línia s'ha impulsat la cooperació público-privada orientada als interessos generals de la ciutat. Aquest és segurament un dels principals reptes, si no el més important, que té aquesta agenda urbana a tots els nivells, la implicació ciutadana. Els reptes tant socials com econòmics i mediambientals requereixen el compromís majoritari de la ciutadania si realment volem que aquesta tingui èxit. Penso que avui hem fet possible un dels millors plens d'aquest mandat, defensant cadascú els seus punts de vista, però amb voluntat de construir consens, de posar les bases per a un model de ciutat a mig i llarg termini, defensant els interessos i les necessitats de Terrassa i també sent molt conscients que la nostra ciutat és un tros del nostre món i que això ens exigeix una mirada global i un compromís també amb el nostre planeta. També s'ha acordat la presentació al ple municipal, com a mínim un cop l'any, d'un informe de seguiment de l'agenda urbana i del seu pla d'acció. L'Ajuntament rebrà una subvenció de 250.000 euros per l'execució del full de ruta, procedents de les ajudes estatals i de la Unió Europea. D'altra banda, el ple s'ha vist interromput de forma sobtada per 4 membres del Colectivo Sin Vivienda, a qui l'alcalde ha instat a participar de manera més ordenada en una altra ocasió.
Per la seva part, el tinent d'alcalde Isaac Albert no ha pogut assistir al ple degut a que es troba ingressat a l'hospital per una intervenció. Cal destacar que després d'11 anys com a regidor, aquest és el primer cop que es perd una sessió plenària. Finalment, tal com estava previst, el ple ha acabat amb l'aprovació, també per unanimitat, del programa 2022-2025 per cooperar i col·laborar amb el Departament de Drets Socials. Terrassa disposa en l'actualitat de 48 zones de places d'aparcament d'àrea express en zones d'activitat comercial on no hi ha zona blava. Es diferencia pel fet que el conductor no ha de pagar, però això sí, el temps de durada de l'estacionament del vehicle en aquests punts no pot superar el quart d'hora. Des que es va implantar, es van incrementant paulatinament el nombre d'aquestes places. L'Ajuntament de Terrassa posava en marxa la primavera de 2016 una prova pilot d'un nou sistema d'estacionament per a temps limitat i gratuït, anomenat Àrea Express. Es tracta d'una modalitat que barreja la zona de càrrega i descàrrega i la zona blava, però amb la diferència que és accessible a tots els vehicles i sense fer cap pagament, amb una limitació de temps de 15 minuts, degudament senyalitzada l'hora de l'aparcament. L'assaig d'aleshores havia de servir per comprovar si aquests aparcaments de rotació influeixen al comerç, on la implantació de zona blava no està tan ajustada. Han passat més de 6 anys de l'inici de la prova fins al punt que a dia d'avui a la ciutat hi ha 48 zones d'àrea express. Tot i que la demanda no és recurrent, se senyalitzen seguint les peticions dels establiments en zones d'activitat comercial on hi ha una pressió elevada d'aparcament a la via pública i no hi ha zona blava. Tot plegat per afavorir la rotació. A la nit, els espais queden lliures sense limitacions. Un projecte d'investigació millorarà la qualitat de l'aire a les aules catalanes. L'ha endegat la UPC i té com a repte mantenir el confort tèrmic a les dependències escolars en construccions antigues i energèticament poc eficients. La UPC impulsa un projecte per millorar la qualitat de l'aire a les aules de les escoles catalanes. Primer la pandèmia i després els extrems climàtics d'aquest estiu han portat a desenvolupar estratègies per trobar sistemes de ventilació més eficients i sostenibles. Quan tens una aula tancada amb els estudiants dintre, ràpidament s'eleven els nivells de diòxid de carboni. I també es considera que el diòxid de carboni és un indicador indirecte del risc d'infecció de malalties, per exemple, respiratòries com la Covid, que és un tema molt recent, no? Si obres finestres i les condicions exteriors són una mica extremes, tant de fred o de calor, evidentment ja comences a comprometre el confort tèrmic d'aquests estudiants. Llavors encara hi ha una tercera variable, que és el consum energètic. Per tant, el projecte busca balancejar aquests tres aspectes, no? Un és la qualitat de l'aire interior, l'altre és el confort tèrmic i l'altre és el consum energètic. Des del març de l'any passat s'han estudiat fins a 3 vegades al dia 2 aules diferents de 20 escoles a Catalunya, amb l'objectiu d'analitzar la qualitat de l'aire, trobar millors sistemes de ventilació i mantenir el confort tèrmic dels alumnes. Un dels reptes de l'estudi és mantenir el confort tèrmic a les aules en construccions antigues i energèticament poc eficients, amb sistemes de ventilació mecànica i intercanviadors de calor. Podrem donar una guia a la comunitat educativa perquè sàpigui ventilar de la forma més eficient possible, tenint en compte aquests paràmetres de qualitat de l'aire interior, confort tèrmic i consum energètic. També serà una eina de priorització de les inversions. Ens permetrà decidir on, quan i en quins llocs podem posar aparells més sofisticats. El projecte es clourà al setembre del 2024 quan es presentin les conclusions de l'estudi que inclourà la priorització de les inversions per millorar la qualitat de l'aire mantenint el confort tèrmic. Als jardins de Salvador Allende, al barri de Campalet 2, es feia aquest diumenge al migdia l'ofrena floral a Salvador Allende, president de Xile, assassinat al cop militar de l'11 de setembre de 1973. L'acte es duia a terme precisament coincidint amb els 49 anys dels fets que van fer canviar la política en aquest país sud-americà amb l'entrada al poder del militar dictador César Augusto Pinochet. Diversos partits polítics i sindicats han participat a l'acte sota la convocatòria del Suc Viu,
el qual vol mantenir viva la memòria democràtica i els màrtirs per la llibertat i recordar la necessitat de combatre el feixisme i reivindicar els governs i moviments populars segons aquesta formació. La regidora del districte tercer, Mònica Polo, assistia en representació municipal a aquesta ofrena floral davant d'una placa d'homenatge a Salvador Allende. Volen continuar apropiant-se de l'11 de setembre. En contraposició, defensem que la Diada Nacional ha de ser la jornada... El Club Egara és el flamant campió de Catalunya masculí d'hoquei herba, competició prèvia a l'inici de la Lliga Espanyola de Divisió d'Honor, que començarà el proper cap de setmana. L'equip terrassenc s'imposava a la final als anfitrions del Polo per 4-1. El Club Egara és el nou campió de Catalunya d'hoquei herba en categoria masculina. Dissabte va superar el Polo per 1-4 en la final celebrada a l'Eduardo Dualde, venjant-se així de la derrota de la temporada passada. El bronze va ser pel Júnior, que va superar per 2-1 el Club Deportiu Terrassa. Malgrat les bones arribades, al quadre del Pla del Bonaire li va faltar punteria i també el pal va evitar el gol en el primer quart. En canvi, els anfitrions van treure profit d'un penal córner transformat per l'agarenc Marc Miralles per batre Albert Pérez i marxar al descans amb un favorable 1-0. A la represa, la Gara va seguir insistint sobre la porteria barcelonina i en 6 minuts va marcar 3 gols. Primer, l'internacional Marc Requesens va igualar la final de penal. Poc després, Pol Gispert va posar el seu equip per davant en aprofitar un refús del porter del Polo. I abans d'acabar el tercer quart, Martí Soler va culminar una bona acció entre Jan i Gerard Clapés. En l'últim període, els de la Diagonal van buscar escurçar les diferències des del penal, però no van estar encertats i els agarencs van sentenciar amb el quart gol obra de Pere Amat. Ens han tret com, bueno, no sé si són nervis, és tensió, o és aquell punt de que t'has de deixar anar. I bàsicament, jo veia l'equip una miqueta tensionat, que ho provava però no li sortien les coses, això vol dir que vas lent, que ets previsible i al final es tracta una miqueta d'explicar-los que han de jugar com sempre, que no per ser una final doncs hem de jugar diferent. Està clar que també canvies coses, llavors també t'haig de dir que ha anat bé, perquè en seguida l'equip s'ha enxufat i una vegada s'ha enxufat, penso que ja ha tingut uns minuts brutals, ha estat imparable. Els ratllats doncs arriben en forma a l'estrena de la Lliga, que arrenca aquest proper cap de setmana. I en la competició femenina va passar el mateix. El finalista de la temporada passada, el Reial Club Polo, es va treure l'espineta i va derrotar el defensor del títol, el Júnior, per 2-4. Les barcelonines van ser molt més efectives en atac i es van col·locar 0-3 amb gols de la rubinenca Chantal Giné, Liv Maria Arden i Maria Paula Ortiz. La garenca Georgina Oliva va retallar distàncies per a les cucatenques, però una segona diana de Giné va acabar decantant la balança per les anfitriones. Berta Serraïma va tancar el marcador. La Gara va completar el podi i es va fer amb el bronze davant el Club Deportiu Terrassa. I ara futbol. El Terrassa Futbol Club coneixerà aquest dijous els seus rivals a la Copa Federació. L'equip de Jordi López haurà de superar 3 eliminatòries per poder jugar a la Copa del Rei i prendran part enguany 32 equips repartits en 4 grups. El Terrassa coneixerà aquest divendres el primer rival en la fase estatal de la Copa Federació. La Federació Espanyola farà el sorteig dels 4 grups format per 32 equips, entre ells els terrassistes com a campions de la fase catalana en derrotar el Badalona als penals. La composició dels grups de 8 equips cadascun és per proximitat geogràfica i pel sistema d'eliminatòries a partit únic. Els de Jordi López estaran enquadrats al grup B i tindran com a rivals en aquesta primera eliminatòria algun d'aquests 7 equips. El Naxa i l'Anguiano de la Rioja, el Monzón i l'Illueca de l'Aragó, l'Izarra i el Guarte de Navarra o el guanyador de l'eliminatòria basca entre l'Eioa i el Real Unión de Irún. Per arribar a les semifinals, que té com a premi participar en la propera edició de la Copa del Rei, el Terrassa haurà de passar 3 eliminatòries. La primera serà el dimecres 28 de setembre i el sorteig decidirà el rival i l'escenari del partit. La següent ronda de vuitens de final serà el 5 d'octubre i el dia 12 seran els quarts. Les semifinals i finals s'han fixat pel 19 d'octubre i el 2 de novembre, respectivament. No deixem el futbol, ara però parlem dels més petits. Durant el cap de setmana, el Club Deportiu Camparellada ha organitzat el torneig de futbol base en motiu del seu 50è aniversari. La competició, amb la participació de més de 200 jugadors i jugadores procedents d'una vintena de clubs de la comarca i de la província de Barcelona, es dividia en 3 categories, prebenjamí, benjamí i alaví. El Maurina Gara es va endur 2 títols en categoria prebenjamí i benjamí. La resta de triomfs van estar repartits entre el Parets,
el Badia, el Ripollet i el Manresa. Durant els dos dies de competició, una comitiva municipal encapçalada per l'alcalde Jordi Ballart va visitar les obres que s'estan fent als vestidors d'aquest recinte del Camparellada. La pel·lícula Alcarràs, dirigida per l'exprofessora de l'escac Carla Simón, aplana el camí cap a la seva nominació als Oscars. L'Acadèmia del Cinema Espanyol l'ha escollit aquest dimarts per representar l'estat espanyol a la gala dels Oscars del 2023. La cinta, guanyadora de l'Os d'Or de la Berlinale d'enguany, retrata la pagesia del Segrià a través de la collita d'una finca familiar de préssecs a Alcarràs. La pel·lícula té doble empremta terrassenca. Bernat Llong n'és el cap de producció i Alba Sobrepera, l'ajudant de coordinació de la producció. L'exalumne de l'ESCAC participa a la cinta com a cap de muntatge. Cap a finals de gener, l'Acadèmia de les Arts i les Ciències Cinematogràfiques escollirà els 5 títols nominats als Oscars en la categoria de millor pel·lícula internacional. Si un euro no em deixo així... Però per què? Un contracte firmat de les terres. De contracte firmat? No n'hi ha cap. El Pinyol Vell i jo ho tenia fet de paraula, igual que el seu pare i el meu pare. No ho digues això, papa, eh? No deixem el cinema. L'actor terrassenc Òscar Muñoz interpreta un directiu de la selecció espanyola de waterpolo dels Jocs Olímpics del 92 a la pel·lícula 42 segundos. El film s'estrenava al cinema a inicis d'aquest setembre i exposa el drama esportiu que retrata les penes i glòries de la selecció dirigida, en aquell moment, pel croat Matutinovic. L'actor terrassenc Òscar Muñoz es posa a la pell del director esportiu de la Federació Espanyola de Waterpolo a l'inici dels 90. Ho fa a la pel·lícula 42 segundos, dirigida per Dani de la Orden i Àlex Morrull. El film ens remunta als mesos previs als Jocs de Barcelona 92 i en com la selecció espanyola es prepara contra rellotge per fer-hi un bon paper des d'una posició gens destacable. Per aconseguir-ho, Josep Perelló, el personatge fictici que encarna Òscar Muñoz, fitxa Dragan Matutinovic, un entrenador croat conegut per la seva disciplina i rigidesa. Crea aquest equip, busca aquest entrenador que és una bèstia, el Matutinovic, el Dragan Matutinovic, l'aconsegueix, però sap que és un tio molt dur, molt bèstia, i alhora ell és amic dels jugadors, de l'Estiarte i tal, perquè porta molts anys estant amb ells i treballant amb ells, i per tant té aquesta doble vessant de sap que vol pillar aquest entrenador perquè farà el que toca amb aquest equip, però alhora aquest equip patirà molt. El títol de la pel·lícula fa referència als efímers 42 segons que la selecció espanyola va estar per davant de la italiana durant la final d'aquells jocs. Itàlia va empatar forçant el temps afegit i es va acabar enduent la medalla d'or a la tercera pròrroga. La cinta centra en l'enfrontament entre els dos líders de l'equip, Manel Estiarte i Pedro García Aguado, interpretats per Álvaro Cervantes i Jaime Lorente. Dani de la Orden i Àlex Morrull van rodar 42 segundos a Barcelona i Andorra. Ells dos van començar a arrencar això poc a poc, buscant inversors, i mica en mica han anat sumant. I el fet de pujar-me en un projecte que arrenca de tan lluny i amb dos que estan allà i buscant-se la vida, a mi em fa una il·lusió tremenda de pujar-me a un carro d'això, no? De veure de dos tios com tenen una idea i com treballant al final aconsegueixen tirar-la endavant. 42 segundos es projecta al cinema a Catalunya des de la setmana passada. Continuarà en cartellera almenys una setmana més. Sergio Fernández, més conegut com el Monaguillo, era el protagonista aquest passat dissabte a la Factoria Cultural Terrassa. A punt de fer 20 anys de carrera sobre els escenaris, se'l podia veure i escoltar en un espectacle amb els seus millors monòlegs, antologia de les seves còmiques reflexions i fins i tot una passejada per les pel·lícules de la seva infància que més li han marcat. El públic ha pogut gaudir de les històries d'El Monaguillo, el qual participa en l'actualitat en el programa televisiu El Hormiguero 3.0 d'Antena 3, dirigit per Pablo Motos. La Casa de la Música arrencava aquest passat dissabte una nova temporada a la plaça del Triomf amb un concert programat dins del FEM Estiu, la programació estiuenca de l'Ajuntament de Terrassa,
que convida a gaudir de la ciutat i de la cultura. Ho feia amb la formació Electro Gralla, el projecte final d'Smuc del mestre músic, musicòleg i compositor de Sallent, Roger Andorrà. Partint d'una sola gralla connectada a uns pedals electrònics, aquest nou projecte porta l'herència de la gralla vuitcentista cap a la música actual. Gèneres com el ball pla, el pas doble, el toc de castells i altres tonades de l'imaginari tradicional català passen pel filtre de la gralla preparada. L'actuació també va comptar amb la presència dels Diables de Terrassa i una segona actuació per part de la DJ Anonino Selector. Ara us parlem del terrassenc Eduard Moya, debutat en el món artístic amb la inauguració de la seva primera exposició a la Factoria Cultural. Porta la mostra per nom 52 paraules i es podrà veure fins al 9 d'octubre. Una obra original, primària, instintiva i lliure de qualsevol influència que neix de la necessitat d'expressar la seva angoixa existencial. Així defineixen els entesos en art en veure l'obra del terrassenc Eduard Moya, que presenta la seva primera exposició a la Factoria Cultural. Tot just fa 2 anys que Moya s'ha iniciat en el món de la pintura. Com a resultat, una obra singular feta amb acrílic i utilitzant mans i d'altres objectes en substitució del pinzell tradicional. Un estil pur, sense influències conegudes, que vol impactar en l'espectador. Hi ha de vegades que l'obra surt perquè està pensada, perquè al llarg del dia, mentre vas treballant, vas fent coses, et venen idees que et suggereixen, i hi ha vegades que és totalment impulsiu, és a dir, és surt a raig. De fet, ara quan m'he parat a pensar, treballo amb les tècniques de quan era petit, a l'escola, amb els dacs, amb els carbons, rasco, vull dir, amb escuradents, amb ganivets, amb culleres, vull dir, és molt variat. El pinzell, home, en ocasions el toco, però la veritat és que tampoc no és un element que realment utilitzi gaire. M'agradaria fer un tipus d'art que sigui punyent, que sigui doncs, anar cap a les coses més punks, tipus, no sé com heu pogut veure amb el tema de les portes, vull dir, tenir un estil com el que hi ha ara, una mica més refinat, però que sí que sigui una obra dura, que no deixi indiferent. 52 paraules és el títol de la mostra que fins al 9 d'octubre es podrà veure a la sala 2 de la Factoria Cultural. Doncs bé, amb aquesta informació arriba ja el moment de tancar l'informatiu de Canal Terrassa. Gràcies per fer-nos costat durant tota aquesta estona. Que vagi bé. A reveure.